Tia, Yao. Paco! Vine a desayunar, que tinc fam! Ja vinc. Espera, que ja vinc. Ai, quina fam. Que n'hi ha avui per desayunar. Que bo. Però vas a desayunar amb el gorro? Dic, sí. Però no pots desayunar amb el gorro, que no està bé posar-se el gorro a la taula. Per què no? Que no. No, jo vull desayunar en gorro. No. No, que a mí me van picar els mosquits i no vull que me piquen més. No me pense llevar el gorro. Que sí, que Que no no. vaig a desayunar amb tu si portes el gorro posat. Tia, ya, oh. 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 Ya, oh. Tia, ya, oh. Ya, oh. Ya, oh. Tia, ya, oh. Uf, que pesat. Tia, ya, oh. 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 Ya, oh. Tia, ya, oh. Ya, oh. Ya, oh. Tia, ya, oh. Ai, no puc més. Tia, ya, oh. Tia, ya,